contingut està recollit en un, una mena de proposta i recull doncs, el que ha sigut bandera durant aquests dies, que és els acords presos per unanimitat. I que, paral·lelament, és un mandat pel govern municipal. Llavors, ja va haver-hi el ple passat doncs, una sèrie de puntualitzacions per part de tots els grups respecte a la manera de portar el tema per part de Convergència i l'alcalde. I això el que fa ara és doncs, ratificar aquesta postura i subratllar que en aquest tema doncs, no es pot anar per lliure sota el paraigües del consens. Perquè a més són unes contradiccions molt feroces, diria inclús, perquè ningú ha estat treballant tant pel quart cinturó aquí a Viladecavalls com Convergència i ara doncs apareixen com el gran aladit o el Superman contra els expropiadors, doncs no té sentit. El que hem parlat i pensem que és prioritari doncs, és que el tema del quart cinturó, temes parcials, que si cobriment, que si ara farem la rodona aquí o allà, no ha de ser, el quart cinturó no pot ser generador de notícies mediàtiques permanentment. I menys en l'horitzó que tenim, que ningú se li escapa, que és a curt termini, inclús a curt termini poden ser moltes decisions que es prenguin o que pren l'Ajuntament. La proposta que fem és reforçar precisament la Viladecavalls com a Ajuntament i la defensa dels interessos dels veïns. Perquè tot el que està suportat per un, jo diria consens inclús, per acords, per unanimitat, doncs té molt més força que no pas l'actuació parcial d'un equip. Sebastià, en aquest cas l'alcalde, doncs, ha estat doncs, protagonista d'aquests 15 anys de Bonaventura del quart cinturó, o sigui, d'anuncis de Bonaventura. Una vegada que ha arribat, com no s'ha fet els deures, doncs llavors treballa com normalment, treballa Convergència, que és a curt termini, a correcuita, i pensant sempre amb l'impacte, amb el que diran, que no pas amb els resultats i el futur, perquè són resultats a curt termini. Hem denunciat en algun moment que tota aquesta qüestió de les expropiacions aplaudíem aquesta sortida en escena i protagonisme de Viladecavalls, però el que no estàvem d'acord és que el tema del quart cinturó es tanquessi amb l'anunci de que aniria soterrat, quan aquest soterrament hi ha bastant a dir. Entre altres coses, doncs, era simplement, el soterrament sempre s'ha contemplat en altres circumstàncies o d'una altra manera. Però vaja. I si realment Convergència hagués tingut interès en que el quart cinturó no tingués impacte aquí a Viladecavalls, doncs hagués estat o hagués proposat una variant, un traçat alternatiu que plantejava en el seu moment. Van defensar aquest perquè era fàcil dir que amagar la notícia sota la catifa. No? Bé, passa perquè entri, però com és soterrat, doncs ja s'acaba la història. Llavors és simplement reivindicar que els acords i el mandat de ple és sobirà, mentre no es canvia el sistema, doncs el mandat de ple, el que ha de fer el govern és gestionar aquests acords. Jo no sé si podria avançar, però bueno, el que nosaltres seguim, el que hem demanat sempre és tenir un interlocutor, un full de ruta, un instrument que per tenir interlocució davant el Ministeri, el Fomento, amb la col·laboració de la Generalitat. I pensem que aquest és el camí que tenim de construir. Que Viladecavalls, com a Ajuntament, com a part interessada, tingui interlocució directa amb el Ministeri, els poders polítics, Madrid i Barcelona, lògicament, i els tècnics pertinents. I aquest crec que és el camí, i pensem que el que hem parlat que és el camí que seguirem.